No Muntanya Llibertat, avui que fa calor, solstici de juny, anem a la realitat virtual de l'agulla del lloro. Sigue-me. Avui tenim en Cesc, un gran company del grup muntanyenc de Collserola, i anem a fer una via que, bueno, no la coneixem gaire, però... Fa por, diu. És un diadrot així de 3 o 4 llargs, una mica xamanella. I un artifo de la muerte. I després ja sortim als desploms del que seria el cap del lloro. Vinga, caminant. Zona de frares encantats. Per aquí al costadet ja assoma la silueta del periquito, també anomenat el lloro. Estem ja enfocant la canal del lloro, tenim l'asiàtic aquí a l'esquerra. S'està fresquet, fresquet, eh? Una corrent d'aire fresc. Es nota, perquè ara ens enfilarem per aquí dintre. El sol està per allà dalt. Aquí hi ha el boric que ens indica que estem al lloc correcte, eh? El Marc, començant el Ramonaix. Doncs comencem aquí la realitat virtual del lloro. Una via que teníem pendent, un dia vam anar i plovia i ho vam deixar córrer. I avui estem aquí. Uns anys després. Així que... Vam estar fent pràctiques de ramonatge aquests dies i mira, serviran. Ja. Molt bonic això de repenjar el cul a la paret. Estem ja, bueno, engegant el primer llarg. Acabem de cascar-li un tòtem aquí, perquè fins ara no hem trobat res. Tenim el company allà baix, amb aquesta xamanella verda. No val la pena parlar del que ha passat aquí perquè no estem en el mateix escenari que fa un moment. El que ha passat és que revisant un cop més les ressenyes ens hem adonat que entre l'asiàtica i l'agulla del lloro hi ha dues canals i queda ben explicitat que s'ha d'agafar la de la dreta. Nosaltres havíem agafat la de l'esquerra, la qual no estava equipada i ens manava cap a una via de A1 en el qual no duíem el material, amigos. Conclusió, hem tingut que fer un rappel avall, canviar de canal i tornar a començar. Hem fet de nou el primer llarg i aquesta via sí que està més equipada. Hem trobat unes xapes més fàcil i ràpida de fer. Per tant, ara sí, podem dir que estem a la via correcta i que ens queda un llarg camí per davant. Estem aquí a la primera reunió i veieu aquí en Cesc, que es volia enganxar un clau, però jo li he dit, aviam, si tens, estem sortint de la reunió. Bueno, és que de moment m'estàs gravant i no estic, ara sí que hi hagués mandat a baix. En fi, coses que passen assegurant i gravant a la vegada. En Cesc aquí, pujant al segon llarg de la realitat virtual. Guarro! Però ho vull superar, això. Perquè... si no... I déu-n'hi-do, bastant llarguet aquest llarg, que clar, ha anat empalmant i hem acabat la corda de 60 metres. Aquí, en aquesta bonica canal, ombrívola. Pues que he hagut d'arrossegar molts metres de corda. Joder, ja. Però hi havia un fregament. L'escalada s'ha esforçada, no? Molt d'esforç. No era fàcil, però... És el que té anar empalmant llargs, noi? Ai, ja comença a haver confusió de llargs, perquè aquest segurament era un quinto, però bueno, està costant i ja estem fent aquí alguna trampeta. Veieu que
Comença a haver una certa verticalitat aquí a l'ombra i l'asiàtica. Fins ara. Estem en una reunió que no sabem si és la cinquena, sisena o què, i hem fet un llarg bastant tibat, bastant tibat. No sé si es pot apreciar el cesp per allà, en una cosa bastant desplomadeta, i hem acabat en aquest passamà que ens mena a una reunió i hi ha el cap del lloro, el tenim just a sota. Cesc ja ha superat la part més difícil d'aquest llarg. Ha estat bastant costós, malgrat tot. Els esbufecs. El grau montserratí. L'hem vist apretar i esforçar-se per tal de fer-ho amb l'estètica més acurada possible. I no ha sortit. Hòstia, sí que hi ha un passamans aquí. I sempre al costat de l'asiàtica, que ara ja es comença a veure l'altra banda del coll, perquè hem superat, diguem ja, una altura en què el cel ens embolcalla. Bueno, què saps, que era un quarto, un quinto, o què era això, aquest llarg? No era, no? Era ni sisà, eh? Era ni sisà. Bueno, era un dels llargs d'artificial, que no sabem el grau indeterminat. Perdona. I engeguem ja, doncs, el... No sabem què és. Setè llarg, potser? Que és un... Un quartillo artificial, equipat. I un quinto. Aquí tenim el Cesc, que va bastant a preu fet. I és un noi que sap navegar per la roca. Carnet de patrón de barco. Per cert, hem de dir que hem trobat una cinta llarga, per si algú veu aquest capítol de Muntanya i Llibertat a la realitat virtual del lloro, que escrigui als comentaris i ens doni pistes si ja sabeu o no. Això és la secció concurs del Muntanya i Llibertat. Moviment de pedal amb una vaga. La cova del campanat, eh? Sí o no? Trago d'aigua en aquesta reunió. Estem en una reunió ja així, més aèria. Comencem a veure, per exemple, aquí el bisbe. I tenim aquí, doncs, el cap del lloro. Estem just a sota. Una cosa, doncs, té pinta de que veurem el pati des de molt a prop. Què dius? Sí, va, digues alguna cosa. Sort que et toca a tu. Tenyo llibertat. Sort que li toca al Marc. El que no sap el Cesc, que els artífos és millor de primer que de segon. Depèn. Bueno, doncs, endavant! Primeres preses d'aquest artífo del cap del lloro. Com coneixeu, hi ha un ambient considerable. Això tira tot cap enrere. Estem ja gastant 14 cintes i comença a haver un cert ambient. Estem deixant anar el company més enrere de nosaltres. El podem veure a través de les cames. Això fa una mica d'angúnia veure-ho. I el que ja no ballava? Una mica de llullo. Posat ja un munt de cintes i bé, estem seguint aquesta progressió.
Queda una miqueta. Amb unes vistes realment bastant espectaculars aquí. Aquí, el senyor Frare Gros, l'asiàtica. I per aquí el company que està traient-se el sostraco que acabem de fer aquí, amb artificial. Quina suor, tio. Sí. Ua, vaya pati, nen. Uau. Enfilem el de Reyer. Que torni a haver un sostre pronunciat per arribar al cim del lloro. Sí. Però també ficant un peu al pedal. Tenim aquí el Cesc batallant aquest sostraco. En aquesta posició, pengem. Estem quasi a dalt de tot el lloro. Veiem la sombra del Cesc. L'ombra que fa el lloro a sobre l'asiàtica. I ara mateix estem penjats aquí d'això. Però... Jo... Fet de l'Eo. Que gent me la passo, eh, tio? Que complicat, no?